El Ministeri de Transports ha adjudicat aquest cap de setmana les connexions aèries interilles durant l'estat d'alarma Air Europa per 106.000 euros. La resolució determina un vol diari d'anada i tornada tant de Palma a Menorca com de Palma a Eivissa. Han de ser avions de 50 seients com a mínim que només podran tenir una ocupació del 50%. El preu del bitllet ha de ser de 60 euros com a màxim. Pel que fa a la connexió Menorca-Madrid, durant l'estat d'alarma hi haurà 3 vols la setmana operats per Iberia. Aquests canvis es produeixen després que Air Nostrum, l'aerolínia que cobreix habitualment aquestes connexions, hagi presentat un expedient de regulació temporal d'ocupació que afecta tota la plantilla, gairebé 1.500 treballadors. També és la companyia que fins ara cobria la ruta a Madrid sota l'obligació de servei públic. El dubte és què passarà una vegada acabi l'alarma. En el sector de l'aeronàutica aquesta crisi s'ha pigat molt fort perquè els aeroports estan tancats, perquè per tant, totes aquestes companyies, algunes d'elles molt apalancades econòmicament, s'estan trobant amb problemes. En feim un seguiment dia a dia, ens podríem trobar que altres companyies prenguin decisions similars i, per tant, demana la màxima cautela, la màxima atenció en aquesta qüestió, però a dia d'avui, en aquests moments, tot i la decisió d'Air Nostrum, la connectivitat mínima que nosaltres havíem dissenyat està en aquests moments garantida. L'expedient de regulació temporal d'ocupació d'Air Nostrum és per 3 mesos, però contempla escurçar terminis fins que acabi aquesta alarma. La companyia ho justifica per minimitzar l'impacte de la crisi i les restriccions a la mobilitat i poder mantenir els llocs de feina a mig i llarg termini.